Des de Compromís per la Seu volem presentar les nostres propostes d'habitatge de promoció pública. Nosaltres, primer de tot, denunciem que no hi ha hagut una manca total de polítiques d'habitatge durant els darrers anys. Per tant, el senyor Batalla no ha tingut política d'habitatge. Segona, el fracàs de la promoció d'habitatge públic de l'Horta del Valira que tenim just al darrere. I tercera, una proposta raonable, viable i de futur, com seria la proposta per destinar els pisos buits que en aquests moments hi ha en propietats dels bancs a habitatge social per a joves i famílies amb dificultats. Com ho farem? Actualment hi ha 200 pisos buits propietat dels bancs. Un exemple és el que pràcticament els 40 pisos que hi ha al bloc del darrere, que ja és propietat dels bancs, com d'altres que hi ha a diferents blocs de la ciutat, i el que primer que la nostra prioritat, conjuntament amb la Generalitat, que també jurídicament ja ha fet alguns passos perquè això fos possible, Ajuntament-Generalitat, és fer una proposta per tal d'intentar que el 50% d'aquests pisos que actualment estan acabats, propietats dels bancs, i que estan buits, doncs que es destinin a habitatge social a entre 150 i 200 euros al mes. És impresentable que tinguem 200 pisos tancats buits i que hi hagi moltes i moltes famílies de la nostra ciutat que tenen greus dificultats per accedir a un habitatge digne. Per tant, nosaltres diem, 1. Denunciem falta total de política d'habitatge, 2. Escandalós el cas de l'habitatge públic de l'Horta del Valira, el qual l'Ajuntament va cobrar 1,4 milions d'euros, va especular amb un terreny que no li havia costat res, això va encarir els preus de l'habitatge de promoció pública, les famílies van perdre les seves fiances, l'Ajuntament no els rebia, i finalment, escandalós que un habitatge, una promoció d'habitatge públic se l'hagi quedat al banc.